Molt bona tarda. Avui tenim un relat d'aquests contes que ens agrada moltíssim que ens expliqui el Dani, perquè són com contes, però històrics, reals, diguéssim. I per començar-lo ens hem de situar en el que era una fontada. Què era una fontada? Les fontades és una tradició bastant antiga de Barcelona, que era els diumenges, que era el dia lliure, diguéssim, sobretot tant els obrers com la burgesia, etc., reunir-se al voltant d'una font, dinar, i normalment dinaven i menjaven tan bé que de vegades fins i tot es va implantar una tradició que era el Sant Dilluns, que el dilluns no treballaven perquè encara estan patint les conseqüències de la fontada. Ostres, això era a mitjans del 19 Sí. I aquí comença la nostra història d'avui. Doncs aquí comencem, i comencem llavors que a Vallvidrera, que és on hi havia algunes fonts on anar, no? Sí, de fet, abans de Vallvidrera, el lloc més normal on anava la gent era Montjuïc, però a partir que comencen els transports públics, sobretot a partir que hi ha un ferrocarril que t'enllaça Barcelona amb Sarrià, la gent anava caminant fins a Vallvidrera, que ara actualment, de fet, fa uns anys que s'ha rehabilitat, aquest pantà de Vallvidrera. Sí, senyor. Aquí s'hi va situar un pantà, i això va fer que això fos una atracció turística. En principi s'hi anava caminant, però amb el pas del temps ja explicarem que hi havia un altre mitjà de transport per anar-hi. El 1850 començaran a construir aquest pantà, que era per agafar totes les aigües de les rieres que venien de Collserola, i això després hi havia aigua potable que mitjançant un túnel subterrani anava a parar fins a Sarrià. Aquest va començar a ser un d'aquells llocs on ja la gent es reunia en fonts que hi havia al voltant de Montjuïc, va passar a ser un punt d'atracció turística. Turística de turisme intern, diguéssim, la gent de Barcelona. Això que sembla aquí un half-pipe d'aquests de Fesquer, això és una obra d'enginyeria impressionant, que és el pantà de Vallvidrera, que això ho va fer Elias Rogent, que és el mateix senyor que fa la Universitat de Barcelona, o sigui, és un arquitecte modernista important, diguéssim. I si anem per aquesta zona d'aquí, ara mateix aniríem a la parada dels ferrocarrils del baixador de Vallvidrera i ho tenim molt a prop, és com un lloc d'aquests aturat en el temps, que era un lloc de gran esplendor, i ara trobes 2, 3 famílies, i ara perquè s'ha rehabilitat, però no es coneix. I encara ens queden les estructures de quan això va ser un lloc d'estiueig, també hi podien anar a l'hivern i quan volguessin, que era el típic lloc on al voltant de l'aigua la gent es reunia, hi havia, diguéssim, les casetes, van fer fins i tot un restaurant, i encara hi ha les taules per si algú vol fer un pícnic ara mateix. Sí, sí. Però el que és més curiós... És un bon lloc per anar, És un bon lloc per anar-hi, sí, sí. El que és més curiós d'això és que com era això en l'antiguitat, no? Perquè ens ho estem imaginant i ho veus com molt nou, no? I es veu que això és una estructura una mica antiga, però clar, això ens ho podíem imaginar amb 4 persones aquí, amb les bosses del supermercat i 4 llaunes, però com era antigament? Mira, quina transformació. Doncs això mola, Així era. Doncs això era com arribaven, això es deia el llac Valley, i aquí el que veiem els típics burgesos que venien al voltant, veiem que encara hi havia cadiretes, no són les mateixes que ara, on venia la gent, i era un lloc com d'esbarjo. Però clar, com arribava aquesta gent tan ben vestida? Doncs aquests no anirien caminant pel carrer. No, no me'ls imagino. I era molt difícil arribar per carretera en aquest lloc. Per tant, es va aprofitar, això va ser a principis del segle XX, aquell túnel que connectava enviant les aigües, de Vallvidrera, del pantà fins a Sarrià, no? Es va aprofitar, i un senyor que es deia Carles Emili Montanyès i Quirillon, el 1877 havia nascut a l'Eixample, i era un home que estava entusiasmat pel tren. Vivia al costat del Passeig de Gràcia, sempre havia vist els tramvies, i deia, ostres, això m'encanta. I un dia se li va acudir, ostres, hi ha un túnel que ha costat fer-lo, perquè hem de perforar tota Collserola per arribar des de Vallvidrera fins a Sarrià, per què no li posem un trenet petit elèctric a dins? La gent li va dir, estàs boig, això serà impossible, etc. Doncs el que va fer va ser tirar el projecte endavant i utilitzar de nou el que era la mina Grot, que li deien que era aquell túnel que hi havia, en el qual per sota havia de passar l'aigua i per sobre va posar-hi un trenet. Sí, és una cosa molt curiosa. Reutilitzar, no? Aquesta seria l'entrada, diguéssim, des de Sarrià, que és una entrada que costa molt accedir-hi, està tot ple de malesa, per tant, que jo sàpiga només es pot entrar des de dins del túnel. Però si algú té ganes d'entrar al túnel, que sàpiga que jo també en tenia i no podem. Però per sort, abans encara deixaven. I tenim les imatges antigues d'un reportatge que va fer BTV, també es va emetre a BTV, que es va poder entrar dintre aquest túnel que actualment encara porta aigües. Això van ser una gent d'un grup que es diu Ancela, que és el Club d'Exploradores de Lugares Abandonados, i el que van fer va ser anar amb un especialista en transports antics, i el que veiem és que estan a dins del túnel, que es conserva perfectament tot el túnel cap a dins, era 1.400 metres de túnel, o sigui, 1,5 quilòmetres gairebé de túnel, gairebé tenia 2 metres d'ample, 2-3 metres, depèn del tram,
hem de pensar que la gent anava una mica estreta, però quan van fer el tren aquest, era un tren que podia tenir fins i tot 36 persones posades de dos en dos en aquest tren, que era un tren com de joguina. Clar, la típica atracció de fira, diguéssim. Després, si veiem com era el tren i tot això, es veu que hi havia el maquinista posat i fins i tot podia saber a quin tram estaves perquè hi havia fins i tot les marques de la llum. Clar, això ara mateix és un lloc on has d'entrar en plan espeleòleg, encara queda l'aigua, diguéssim, però això era quan es va inaugurar, va ser una passada. Es va inaugurar a principis del segle XX, el 13 de juny del 1908, i la gent el que primer va al·lucinar és amb la llum aquesta de setilè que tenia, després a dins hi havia 80 bombetes de diferents colors, que clar, en aquella època que allò s'acaba d'industrialitzar era una cosa espectacular. Quan van arribar a l'estació d'arribada, diguéssim, en aquest primer viatge inaugural, es van muntar sardanes i de tot, i la cosa va ser una cosa impressionant. Durant un temps... Va tenir molt d'èxit. Sí, va durar pocs anys, no sé si va durar menys de 2 anys, fins i tot, però en canvi va haver 40.000 passatgers. A 36 passatgers per viatge són moltíssims. I tant. Què passa? Que a Barcelona i a totes les ciutats, quan una cosa funciona, doncs comencen a haver-hi enveges. I això diríem, això què és, un ferrocarril o una atracció? Clar, a priori és una atracció. És una atracció. Tot i que et transporti i et porti del punt A al punt B, no? Això és el que deia, per exemple, al Tibidabo. Al parc d'atraccions del Tibidabo han dit, escolta, no, això és competència deslleial i això ho gestionem nosaltres, tenim la concessió. I després els senyors que havien fet els ferrocarrils van dir, escolti, això és un ferrocarril, però vostè no compleix les normes que ha de complir un ferrocarril. Per tant, van començar els odis i des de la companyia dels ferrocarrils, que per cert, les fotografies són dels ferrocarrils catalans d'ara, que ara són bones persones. Però la companyia de ferrocarrils el que van fer va ser convèncer el governador civil de Barcelona per pressionar per tancar aquesta obra. Aquest governador civil es deia Ángel Osorio i Gallardo, d'acord? Que era aquest senyor que tenim aquí. Vaja. Amb les pintes del moment. Va estar pressionant perquè ho tanquessin, va aconseguir que ho tanquessin. El senyor Muntanyès, que era qui ho portava, va recórrer a instàncies del govern, va aconseguir que li deixessin tornar a obrir i una altra vegada va tornar a insistir el governador en tancar-ho. Va portar la Guàrdia Civil perquè requisés allà el trenet, pels seus nassos, vaja. Queda aturat i ja està. Caram. Què passa? Que aquí comença una cosa que és molt gran per Barcelona i aquí podríem deixar la història del trenet i ens ha quedat com una anècdota. Clar, tipus, va ser molt bonic, 2 anyets i prou. Però l'enginyer Muntanyès li va agafar una emprenyada, m'han deixat sense tren, doncs ara veureu. Ara faré un ferrocarril, però de debò. I en un viatge a Londres va conèixer un senyor que potser ens sona d'un carrer o una plaça, que és el senyor Pearson, que era un senyor americà. El senyor Pearson havia fet una presa hidràulica a les catarates de Niàgara, havia instal·lat a Mèxic, a Canadà, per exemple. I senyor Pearson i Canadà ens sona d'una cosa, que és la canadenca, que és el que parlarem després. Resulta que aquest senyor li diu, miri, nosaltres tenim unes muntanyes que són al Pirineu, que ja tenim molta fonsa hidràulica i podríem muntar un negoci allà que ens forrem. Vini vostè a Barcelona un dia i li ensenyo. Van pujar al cim del Tibidabo, que això recorda molt el cronista Sempronio, i si per una banda veien Barcelona i per l'altra Sabadell i Terrassa, totes fumejant amb la indústria que hi havia, van dir, i si fem un ferrocarril que enllaci aquestes ciutats? Fixem-nos on van parar els ferrocarrils ara mateix, estan amb carbó, els surt molt car i els sortirà molt barat. I tenim l'electricitat que la podem baixar des dels Pirineus. Aquí va començar la segona industrialització a Barcelona i a Catalunya, que va ser industrialitzar el Pirineu amb força hidràulica, portar electricitat fins aquí, i va venir una fàbrica molt important, que és la canadenca, que està coneixent les 3 xemeneies del paral·lel, que aquí va haver-hi la vaga on es va aconseguir per primera vegada les 8 hores de treball. Caram! Si ens posem ja conspiranoics, aquesta vaga va espantar tant els propietaris que van fer que pugés al poder Primo de Rivera, la primera dictadura de Primo de Rivera. I Primo de Rivera és el pare de José Antonio Primo de Rivera, que serà el de Falange a la Guerra Civil. Però això als historiadors no ens toca ficar-nos, perquè això és història-ficció i està prohibit. Però fixem-nos que de l'anècdota d'un trenet... Història-ficció, és un gènere, això, o del cabreig d'en Muntanyès que no podia fer el trenet, potser ens ha canviat tota la història de Barcelona. I ara ens queda l'anècdota, que és que tenim un túnel que ens atravessa tota Collserola i que potser molta gent no ho sabia. Què va? Jo segur que no. I estic convençuda que a casa pocs ho sabíem. Los más viejos del lugar, que diuen.